Per novena vegada consecutiva, Joaquim Paladella ha recollit la vara d'alcalde de Batea. En un ple que ha transcorregut amb tota normalitat, el candidat de la UPTA PSC ha tornat a prometre el càrrec d'alcalde després d'haver revalidat la majoria absoluta amb 6 regidors en les eleccions del 28 de maig. Paladella ha mostrat la seva satisfacció. I nosaltres ja les eleccions no va donar majoria absoluta, per tant, a Batea estava claríssim que teníem que governar nosaltres, i bueno, s'ha produït això, el resultat de 6 a 3, que justament és el doble de l'altre equip, de l'altre partit, per tant, bueno, més positiu jo no puc ser i més content no puc estar. Amb tot, Paladella afirma que aquest serà un mandat complicat per la problemàtica del despoblament que pateix el món rural i que obligarà els municipis a prendre decisions importants per garantir el seu futur. Bueno, el mandat, ja ho he dit al meu discurs, el ve complicat senzillament perquè el món rural està en una situació complicada, no? Vull dir, estos anys que venen s'han d'hauran de prendre decisions importants, perquè el que no pot ser és que el món rural, en definitiva, vagi perdent població i, per tant, el poble que no faci el que toque, bueno, acabarà comprometent el seu futur. I, per tant, bueno, doncs nosaltres intentarem fer tot el possible per donar vida al poble, diversificar, si és possible, l'economia, a l'agricultura i, en definitiva, doncs, bueno, assegurar que els serveis públics tinguin continuïtat pel poble i que, bueno, doncs tingui el poble tingui futur. Quan a les principals línies del seu nou mandat, l'alcalde de Batea ha explicat que prioritzarà mantenir els serveis públics actuals, diversificar l'economia i generar habitatge. Les principals línies pel nou mandat és, primer, continuar igual, assegurar els serveis que tenim, sobretot en el programa Carnet Viu Batea, no? Com he dit abans, bueno, el tema és de diversificar l'economia i intentar, bueno, donar la sortida i resoldre el problema urbanístic que té Batea, que no té habitatges, i sobretot en això, intentant fer-ho treballant, i treballant molt, que això ja ens reconeix sempre, però fer-ho en estratègia i sobretot intentant estar als llocs que puguem ser decisius, que poguéssim prendre decisions, que poguéssim aportar i que també poguéssim portar per la gent del poble. El ple de l'Ajuntament de Batea estarà format per 6 regidors de la UPTA i 3 de Junts.